I parlem de futbol perquè el cap de setmana té dos compromisos que afecten a dos equips valencians que busquen pujar de categoria. Una volta va caure l'Hèrcules en l'eliminatòria davant del Cádiz, només l'Huracán, equip de València, que juga a Torrent, al San Gregorio, té possibilitats de pujar. Només li queda superar l'última eliminatòria. Que són imatges del partit en el que va eliminar el Guadalajara el passat dissabte i ara se les ha de veure davant la Sociedad Deportiva Huesca, l'equip d'Òscar, que és un conjunt que no fa molt estigué en segona divisió A. Per cert, són imatges un tant espectaculars de la gran tormenta que caigué el dissabte passat al Sant Gregori. L'equip valencià jugarà el primer partit este dissabte a les 7:30 a casa, n'hi ha una gran expectació i pràcticament s'ha esgotat tot el paper. No queden entrades per a aquest partit a les 7:30 dissabte, Huracán, Huesca.